Avui us presento la meva nova feina, que bueno, ja fa una temporada que l'estic fent, el que passa que ara ja es comença a veure ben bé el que és el dibuix. Aquesta vegada estic fent un medalló en el qual hi ha una parella que per la seva vestimenta poden ser una parella d'època, i és el senyor que li entrega un ram de flors amb la senyora. I bueno, és un dibuix de la Roser Boronat, de l'Arbós, i la tècnica és la blonda catalana o punta de l'Arbós. Llavors una miqueta intentem combinar el que és l'espès amb el mig punt per poder fer el dibuix, i llavors com sempre fem servir el tul de fons o bé la filigrana, que en aquest cas combinem el que és el tul i el que és la filigrana amb el que és l'espès i el mig punt. El que té de peculiar o una mica així diferent aquesta punta és el tocado que li hem fet amb la senyora, que és una flor de guipur però una mica diferent. Llavors el collaret, que també l'hem fet amb una fulla de guipur. Llavors bueno, un dels màxims problemes que de moment he tingut ha estat fer el pom de flors, perquè era bastant complex poder fer totes les flors al mateix temps i passar-hi el torsal. I llavors una altra cosa que també va costar bastant va ser fer el detall de la mà amb tots els torsals que han de ser han d'emmarcar els dits. De moment aquesta punta va ser ara al desembre, que va ser la trobada de l'Arbós. Van convocar el segon concurs de punta nacional de Catalunya i en vaig obtenir el primer premi, del qual estic molt orgullosa. Jo crec que ara ja he passat el que és la meitat de la labor, i ara estic desenvolupant el que és la faldilla de la noia, i estic ja pel pantaló del noi. El que passa que ara estic ben bé amb el que és la faldilla, que al ser tan ample té una quantitat molt elevada de boixets. Jo crec que ara aquí ben bé estem pel voltant de més de 1.000 boixets. I bé, aquesta és la feina que estic desenvolupant ara.